ràpidament es va veure que hi havia alguna cosa que no quadrava, no, allà dintre? Efectivament, Toni. Estic molt preocupat, és a dir, amb aquestes darreres eleccions del 22 de maig i cada dia veien coses més rares que s'estaven produint des de l'entorn de la candidatura del senyor Soteras. Ens trucaven clubs que havia anat un delegat pel seu club i havia desaparegut el segell. S'estaven fent actes notarials amb persones que no teníem cap identificació amb el club. Estàvem preveient que pogués passar alguna cosa greu el dia de les eleccions i, efectivament, tot va començar a Terres de l'Ebre. A Terres de l'Ebre es van presentar 4 persones per votar en representació d'una sèrie de clubs de Terres de l'Ebre que no tenien cap relació amb el club i, a més, eren familiars del delegat de futbol sala del senyor Soteras, que és el Miquel Esquerrer, i, per tant, evidentment, els nostres interventors, al veure el que estava succeint, van posar el crit al cel, però bueno, el problema no és aquest, el problema és que al cap d'una poca estona va venir el president d'aquell club, que algú li havia suplantat la seva identitat, a votar i li van dir que no podia votar. Automàticament, els nostres interventors van acompanyar aquests presidents que s'havien sentit estafats i, sobretot, algú els havia suplantat la identitat a fer denúncies en els Mossos d'Esquadra. I durant el dia van haver-hi moltíssimes irregularitats que els nostres interventors denunciaven i que nosaltres veiem que alguna cosa raro estava passant.